Catalunya és un dels països pioners en el trànsit del model obrador al model botiga. A mitjans de la centúria del 1600, poc després de la Guerra dels Segadors, els tradicionals obradors dels gremis medievals catalans van iniciar un procés de transformació que passava per destinar un espai del taller a la venda del producte o fins i tot a adquirir un espai diferenciat que es destinava exclusivament a botiga. A poc, els carrers principals de les viles i ciutats de Catalunya, llavors encara recloses dins les seves muralles, es van poblar de comerços. Seria el naixement d'un sector de botiguers de productes de luxe, com els cerers, els fideuers o els botiguers d'indianes, que plantarien la llavor d'una de les principals activitats econòmiques del nostre país. Aquelles botigues primigenis es convertirien en la primera manifestació moderna del model comercial català, que s'expandiria arreu de la península Ibèrica i de les colònies hispàniques d'Amèrica. El comerç al detall de Buenos Aires, de l'Havana o de Nova Orleans, durant les centúries del 1700 i del 1800, era en mans de catalans i de claríssima traça catalana. En l'actualitat a Catalunya resten més de 100 comerços centenaris, molts dels quals claven les seves arrels en aquella etapa primigènia. Alguns han resistit al pas dels segles en mans de la mateixa nissaga. D'altres han canviat o no de mans, però han conservat la seva traça inicial. El primer aparador, el primer taulell i la primera lleixa, i són autèntiques joies del nostre patrimoni històric comercial. Botigues vives, botigues amb un aparador, un taulell i unes lleixes dels segles XVIII o XIX, que ens transporten a una altra època a través del túnel del temps, on encara és possible comprar un producte tradicional i on també és possible comprar un producte actual. Botigues que són història viva i que ens expliquen la nostra pròpia història i l'evolució del nostre model comercial. A Fem Història hem volgut posar en relleu l'existència d'aquests valuosíssims i injustament oblidats testimonis, amenaçats per la postmodernitat i per la globalitat. I hem produït aquesta sèrie de 14 documents audiovisuals que expliquen la història de les 14 botigues centenàries de Catalunya que més i millor conserven la seva traça original.